concentrar-nos i per parlar, per reflexionar, però sobretot per reconèixer la tasca i la feina que fan les entitats en el poble. És una feina magnífica i això és bo, perquè estem en un moment complicat i ens hem d'ajudar. I les entitats ho han fet. Hi ha hagut entitats que han fet gestos cap a la gent que no han sortit ni en cap butlletí ni s'ha posat cap pancarta. Feina d'entitats que en aquests moments estan fent suplència de tasques segurament que les administracions no poden arribar. Per tant, no vull entrar a dir noms, però realment hem d'estar orgullosos de la tasca que s'està fent en aquest poble per part de les entitats, en totes les seves vessants, de veritat. Estem en un espai de reconeixement i d'agraïment de la tasca que feu les entitats i us vull donar les gràcies en nom de tot el ple municipal, no només del govern, dels 17 regidors i regidores que estem en aquests moments a l'Ajuntament de Sant Lluís. Gràcies i a passar-ho bé i bona festa major.